que es m'agrada que siguin fresquetes, m'agrada que siguin ben hidratat. No sé, a tu te passa igual? Mira, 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 mira aquestes imatges que estem veient. Tu estàs parlant-nos de fruita, de verdura, d'hortalissa, i és que precisament això que tu estàs dient li passa a tot el món. A l'estiu, la gent opta per menjar productes menys pesats... Però pel que veig, els animals també. ...que aporten més hidratació, no? I veig, si no, l'alimentació de l'estiu del bioparc. De fet, els animals del bioparc són ja durant l'estiu, ara, quan comença el mes de juliol, canvien la seva dieta. Els seus cuidadors, ahir ho estàs veient, elaboren gelats, es converteixen en gelaters i els animals s'ho passen molt bé perquè es refresquen, tenen un aport extra de vitamines i s'hidraten, que és molt important amb la calor que fa el Bioparc de València. Tenim algun directe per allí, veritat? No és que tenim un directe qualsevol, és que Sandra Calabuig està a punt de donar-li el berenar als elefants del Bioparc. Però Sandra Calabuig, endavant! Dona-li tu ixe gelat. Això és de pel·lícula. Mira. Mireu, mireu. Xatera valenciana. Mireu el gelat, que estem així a punt de donar-li als elefants del Bioparc. Tenim allà Kibo, que ell és el mascle, que ha sigut el primer en vindre, i així estic jo amb els cuidadors, i mireu. Sí, perquè... Jo passo això per a que li llancem, li puguem llançar el primer gelat, d'acord? Dins d'aixa dieta, que com bé estàveu comentant, és més refrescant, té menys calories, té menys calories, i per tant, és millor. Mireu, mireu. Vinga, aquí, bo, a berenar. Ala, a veure com reacciona. I tenim les femelles, també. I Pepa, que estem així amb Pepa, molt curiós com s'ho mengen. També per als visitants. Sí, perquè per a ells és una sorpresa. Ah, rapidet, ja se'n va. Bueno, els menjars que més els agraden. I, per supost, per a totes les persones que estan estos dies visitant Bioparc, doncs veure a tota la manada... I espera, espera, abans que ho llancen, espera, a veure, i de què són els gelats? A veure, mireu. A veure, tenim. Este porta Carlota, porta també nabo, ceba, poma, també duien pepino, plàtans, un poquet, tot fruita i verdura, que és la dieta refrescant, ara, en menor aport calòric. Vinga, a veure, llancem, llancem, a veure qui l'agafa ara. A veure, qui és el més ràpid. A veure, anem allà. Llançament. És que, claro, estan ocupats. Ara estan ocupades, elles. Ara està a veure qui ve per elles. Total, que jo comentava, menys calòric i per a refrescar-los és molt important durant aquestes temperatures tan altes. Per supost. En realitat, així és el màxim benestar dels animals. Es prepara una dieta especial per a l'estiu, com hauríem de fer les persones, perquè la salut passa per l'alimentació. I part de la seva dieta li la donem en format de gelat, de sorbete, de polos, en funció de les diferents espècies, perquè, clar, estos són de fruites i verdures, però, per exemple, als lleons es preparem gelats també de carn o inclús els xicotets carnívors d'insectes, de diferents coses, no?, perquè a cadascú li agraden d'una manera. És molt important, però és que a més també, companys, hem vist que hi ha altres mesures, a banda dels gelats, que han volat poc pronte, també tenim pluja, simula també que plou, ombres, tenim moltíssimes coses, és a dir, per a que estiguen re bé. Sí, la pluja, una simulació de pluja va per tot el parc, per les diferents zones, per a que ells tinguin, doncs això, aquesta frescor, que també per a ells s'agraeix molt. També, per supost, en Bioparc, en tots els espais, si te fixes, n'hi ha zones d'aigua, a més són aigües vives, o sigui, no porten cap tipus de producte químic ni res, és com si fos aigua natural, que per a ells es serveix també per a col·locar-se dins, pegar-se aquest banyet. Heu vist fa un momentet com estaven així les elefantes, però, per exemple, també els búfals els encanta, per supost, els rinocerons, o sigui, els diferents animals tenen sempre zones per a poder refrescar-se i estar ben a gust. També espais amb ombra i, per supost, ja t'ho dic, o sigui, el que és una delícia és per a la gent poder tindre l'oportunitat de veure això. Clar, perquè és que els tenim molt a propet quan això passa i la gent estava així també mirant-ho. Digues, Joan. Sandra, és de pel·lícula una visita pel Bioparc. Tu podràs corroborar perquè passejar per aquest parc sempre és una experiència totalment immersiva en la sabana africana. M'agradaria, Sandra, que ens avançara Pepa. Quins són els preus amb els que volen atraure novament a la clientela? Perquè crec que hi ha una promoció amb la reapertura d'aquesta nova normalitat i hi ha una sèrie de descomptes i m'agradaria saber quant costa anar al Bioparc per si hi ha algú a casa que vol prendre nota o vol estalviar per anar.
Hi ha moltes activitats, una programació molt pensada per a aquesta reobertura, com tu bé deies, Joan, i el preu, Pepa, hi ha algun tipus de descompte per a tornar un poc a la dinàmica que la gent... Sí, per supost, tenim una promoció especial de reapertura, que són 20 euros per a l'entrada general i 15 euros per a l'entrada infantil. Que, a més, ara, el que sempre diguem, la gent s'hem acostumat a planificar-nos, o sigui, per a tindre tot molt controlat. I així, el que hem fet és que la gent, a través de la web de Bioparc, selecciona el dia i l'hora que vol vindre. Per supost, a l'hora d'entrar, tu pots escollir quan vulguis i després quedar-te durant tot el dia així en Bioparc. Moltes gràcies, Pepa, una vegada més. Gràcies per fer-nos esta meravella en directe. I bé, ja podem dir que li hem donat de berenar als elefants en directe, companys. Sembla que el mascle s'ha quedat en... Sònia! Què? Sònia, que a aquest elefant mascle li ha passat com a tu. Aquí se que s'ha quedat amb ganes de més gelats. Sí, però anem a veure. I vaig a dir-te una cosa, Joan, i sense ofendre, els gelats de Bioparc estaran boníssims. No en cap dubte, però jo si em dones a elegir entre un gelat del Bioparc i l'arrosset de foie que estàvem cuinant abans, jo em quedé amb l'arrosset de foie, i fins tot en les costelles,